Amb aquesta ovació, el públic que omplia ahir l'Auditori de Girona va rebre el cantautor Joan Manuel Serrat. Era el primer concert de Serrat després d'una llarga temporada apartat dels escenaris a causa dels seus problemes de salut. Començava així la nova gira Hijo de la Luz y de la Sombra, un homenatge a Miguel Hernández en el centenari del seu naixement, amb una tria de poemes musicats. L'espectacle, dirigit per Ricard Miralles, ha incorporat elements teatrals i audiovisuals per portar a escena 13 cançons del poeta d'Orihuela, algunes publicades ja al primer àlbum que va dedicar l'autor fa gairebé 40 anys. Així, el públic va poder gaudir amb obres com La palmera levantina i altres de la guerra, Canción del esposo soldado. Serrat creu que el fet de recuperar aquests poemes li han permès enriquir les seves cançons. La gira de Serrat, que també passarà per Tarragona, Barcelona i Lleida, entre d'altres ciutats, acabarà l'octubre a Orihuela, el poble natal del poeta. Hijo soy del aire, y a Dios el aire me dice, cuando pasa por mi lado, ay, hijo soy del aire.